Pero qué guay, ¿no? Y también porque llegas a... La estupenda Blanche de Belleau y yo os me agradaría... Pues no, no sabía, yo creía que la primera era esta. Doncs el Fèmur d'Eva és el resultat d'un treball molt divertit i molt xulo que vaig començar en l'any 2012 en un blog en internet que de sobte va tindre molta repercussió gràcies a un post que es deia al principi de Banquímedes, que va ser trending topic i que per a la meva sorpresa ha sigut editat en llibre i avui he tingut el gran plaer de vindre ací a Quartell a presentar-lo, a parlar dels personatges de dins del fèmur, dels polumbis, dels bunyols, de totes aquestes coses i aquest món màgic que fins i tot tenim a les Xiques d'Oro com a protagonistes d'un dels capítols. Que és el món de Rosemary Land. Has escrit o no? És que han fet un tuit... M'han preguntat per què el fèmur, i el fèmur d'Eva és realment una reivindicació a la costilla d'Adán. Arriba un moment que jo ja estava molt farta d'aquesta explicació judeocristiana de la realitat i vaig pensar que era l'os més gran del cos, que és el fèmur, el més fort, el que té un interior més consistent, per anomenar este bloc que va néixer en columna de paper, que ja se deia el fèmur d'Eva. O sigui, és una reivindicació, és una visió del món des de mi, que soc una dona i que soc diferent i que no soc una amenaça per a ningú. Gracias.